Al districte de Gràcia rebutgem la violència masclista i per això entitats, institucions sanitàries i Ajuntament ens hem organitzat i hem elaborat un protocol antimasclista. Res justifica una agressió o comportament sexista. Així, qualsevol agressió per motiu de gènere, identitat o orientació sexual serà condemnada. Per una festa major feminista, lliure de sexisme i masclisme, només sí és sí. Som del projecte Minerva, el col·lectiu de dones creadores de Gràcia. Estic molt orgullosa de pertànyer a aquest col·lectiu de dones lluitadores i creatives. Ara us presentarem un espectacle per denunciar el maltractament. Escoltareu microrelats basats en titelles del llibre Babastells i poemes inspirats en la llegenda de la quimera del llibre Punta de plom. La llegenda de la quimera se centra en els personatges masculins i en la violència, com tantes de les nostres llegendes. Però nosaltres rescatarem a partir de la literatura i els titelles a Filonoe i tota la saga de dones presents a les nostres històries que han buscat puntes de plom per alliberar-se i ser qui volen ser. L'artesana titellaire Teresa Travieso manipularà els titelles que han inspirat els microrelats i obrirà pas als poemes. Dona nua. M'has fet de fusta, dura, inflamable, les cames tornejades, malucs rodons i cintura estreta, pits menuts i espatlles rectes. Sempre un somriure pintat a la cara. Què puc fer si no? M'estimes així? Et soc útil? T'entenc i et respiro. De fusta el polit ventre i el sexe estèril, malgrat que t'he donat tantes idees fecundes que em considero mare. Camino núvols d'orxata, pensaments pont i obro corxeres a la teva paura. Ulls maquillats de vernís blau, oberts com llunes d'estiu afamades d'amor. Llavis de préssec, d'almívar, de llacs negres la paraula. I m'estimes, ho sé. No ho faré més, t'ho prometo. Si estàs emmorriat, dissimularé el teu gruny. Si em crides, abaixaré els ulls per amagar el dolor. Si em treus de casa amb empentes, m'aixoplegaré a la closca de qualsevol cargol i l'endemà, xopa de bava, pobra i miserable, amb la mirada baixa, et demanaré perdó. I tu, magnànim, em restituiràs el lloc al teu costat, al llit, sota el Sant Crist, i em prometré a mi mateixa que callaré quan els crits et surtin pels dits i em peguis. Dissimularé. Un cop amb la porta, els morats als polsos, el batec de la por. Dormo, cotó fluix i palmeres, si puc. Indòmita. La finestra es va obrir, verd i blau. La quimera va entrar-hi disfressada de ventet d'estiu. Els finestrals van batre a morts. Va escriure bé i per sempre. En un anell d'or fals, en una taula coixa, en un llit desfet, en una olla desfonada. També a les parets innocents de la casa, als cabells, a les plantes dels peus i a les conques dels ulls orbs de la dona que s'hi estava. Després va obrir el gas i va deixar fer, com si res.
flor de drac. Nadie comprendía el perfume de la oscura magnolia de tu vientre. Federico García Lorca. Núvols quiets, escabellats, a punt d'engolir. Dues cicatrius marquen el temps. Eixutes les flors blanques de la magnòlia. Rebuig aspre, una tristor infinita habita el ventre. El llop. T'has empassat tot el que jo era, tot el que elles m'havien ensenyat, les dones que corren davant teu. Elles em donaren peus per caminar descalça, vents per despullar-me, paraules per fer poemes d'amor i de dol. I tu, golut, a queixalades m'ho has pres. Has devorat la meva ombra, has trepitjat el meu mirallet de mà, has arrabassat la meva confiança, has violat el que d'amagat escric. Arraulida a la cuina, amb un got de vi barat a les mans, espero que tornis. No voldria, però tornaràs. I em diràs que em vols perfecte per menjar-me millor. I si deixo el got de vi barat a la taula, em dutxo, em calço les botes, els texans i la camisa, prenc el mòbil i marco al telèfon cada número d'un lila més intens. Aleshores, només aleshores, no necessitaré cap caçador amb escopeta que t'esventri la mala fe i em rescati de l'armari amb anissos de final feliç. Quimera de raleig. Balmar-se en el mirall oscur del mar quan jo hi nedo. El viarany per retrobar-me, l'estela d'escuma per on avanço, la distància insalvable entre el desig i el no desig. Les engrunes molles del temps que fuig per la finestra de bat a bat com un preludi. Nedo llarg i nedo blau, mentre tu estossegues algues al fons d'un got buit amb glaçons i un tall de llimona. Filonoe. S'afua la nit per trair-me. Ho noto a les parpelles. Com un mal presagi, s'almeja per distreure'm. No sap que sóc fatillera i coc malucs de granota amb pèls de barba d'amants desagraïts. Estic de tu dejuna. Oberta de cames, riu avall, l'alba.